Aquesta és la quarta vegada que amb el Josep Castells de Nou Vídeo gravem el resum de les nostres activitats en un any en el qual han tingut un protagonisme destacat les activitats relacionades amb el tricentenari del 1714. El 23 de gener vam fer l'Assemblea General Ordinària i, com és preceptiu, vam aprovar els comptes del 2013 i el pressupost de 2014. També havíem de fer la renovació parcial de la Junta Directiva i van confirmar com a vocals el Rosario Calero, la Teresa Roca i el Miquel Caselles. El 6 de febrer, el casal es va omplir amb la primera xerrada de l'any sobre el llibre Un d'entre tants, de Lluís Martí i Bielsa, soldat republicà que va posar bombes al pont d'Esplugues per endarrerir l'entrada de les tropes franquistes a Barcelona. El van acompanyar els historiadors Josep Maria Gelabert i Javier Tebar. Els dies 21 i 22 de febrer de 2014, una representació del grup d'estudis vam assistir a l'antiga biblioteca de la Universitat de Cervera al 9è Congrés de la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana, que en aquesta ocasió portava per títol Després de les noves plantes, canvis i continuïtats a les terres de parla catalana. El 6 de març el tema va ser 1701-1714, Catalunya en la Guerra de Successió de la monarquia hispànica. El Cristian Domínguez, jove historiador i membre de la Junta del grup d'estudis, ens va introduir amb amenitat i rigor en el complicat procés que va portar els catalans a una guerra europea i que el seu desenllaç va suposar la supressió de les institucions catalanes i l'inici de l'intent de genocidi contra la nostra llengua. És una guerra que jo crec que pel públic general és bastant desconeguda. Sempre s'ha escoltat de fons, sempre s'ha dit de l'11 de setembre, però les causes, conseqüències i el desenvolupament d'aquesta guerra jo crec que és bastant desconeixement, per almenys fins ara, no? El dia 8 de març, com a reconeixement de la nostra participació en la xarxa de centres d'estudis, la Junta de la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana es va reunir a Esplugues en una sala que ens va cedir l'avenç i el dissabte següent vam participar a l'Assemblea Ordinària de la Coordinadora que es va fer a Santa Coloma de Farners. El dissabte 22 de març vam fer una passejada cultural pel Parc de la Ciutadella, acompanyats per la nostra sòcia i historiadora de l'art, Lídia Verdier, que ens va descobrir la història d'un parc que es va construir amb motiu de l'Exposició Universal de 1888 en els terrenys de la Ciutadella Militar que Felip V va construir per subjugar Barcelona. El 2 d'abril vam fer el tradicional Sant Jordi poètic i musical. El Joan Puiggròs va començar llegint la proclama de Sant Jordi. El grup d'estudis, doncs, ha celebrat la festa de Sant Jordi des de fa força anys amb l'evocació d'un guerrer que salvava una donzella de les urpes d'un drac. Així presentàvem un paral·lelisme amb una pàtria en perill, una cultura maltractada i un afany de catalanitat que avui ressona amb efluvis d'independència. A continuació, el Jaume Calatayud i el Vicente Monera van recitar un poema de Joan Brillas abans de començar l'espectacle poètic dedicat a 3 grans poeteses, Clementina Arderiu, Rosa Leveroni i Maria Mercè Marçal. Clementina es diu, Clementina es deia, cap només tan vell, damunt de la terra com el que l'ha amat. Li canta a l'orella i entra en els recers de l'ànima seva i li puja al cervell i li clou les parpelles. Clementina es diu, Clementina es deia. Altre temps ella fou un xic de morega. El nom li era llarg, igual que una queixa, i li punyia el cor quan les amiguetes, per fer-la enutjar, El 8 de maig vam celebrar el 50è aniversari de la secció sardanista de l'Avenç, una xerrada que ens va recordar els orígens de la sardana i de la secció sardanista, seguida amb molt d'interès pel nombrós públic assistent. El Joan Puiggròs ens va explicar els orígens de la sardana.
El Toni Fuentes va parlar dels orígens del moviment sardanista Esplugues i dels primers anys de la secció sardanista. Va tancar l'acte el Guillem Estavall. El 10 de maig, la Tània Martínez, sòcia del grup d'estudis i especialista en didàctica de les ciències socials, va participar a la taula rodona Local Global, Cultura, Educació i Tecnologies de la Informació, organitzada en el marc del Recercat, que aquest any es va fer a Barcelona. També van ser presents en els estands dels centres d'estudi. L'11 de maig van participar en la Fira d'Entitats, que organitza l'Ajuntament d'Esplugues. El 5 de juny, l'Enric Alzinet, jove periodista i investigador de temes locals, ens va parlar d'Esplugues entre la Guerra de Successió i la Guerra del Francès. A partir d'una abundant font documental, vam aprendre molt sobre la història d'Esplugues al segle XVIII, des de la posició clara de la població a favor de l'arxiduc Carles en la Guerra de Successió, a l'evolució demogràfica, un públic molt interessat i una magnífica classe d'història. Arriba l'11 de setembre de 1714 i com tots ja sabem com va acabar allò, no? La final, el setge de Barcelona, acaba amb la caiguda, final de l'estat feudal català i bé, doncs final del sistema constitucional català també. El 15 de juny al Palau Nacional vam fer la visita guiada d'una hora i mitja, Arquitectura i Memòria, que va consistir en un recorregut per l'edifici amb explicació de la seva història i que inclou espais tancats al públic que visita el museu. Vam tenir temps lliure per visitar algunes de les exposicions i vam dinar al restaurant situat en l'antic Saló del Tron del Palau i que té una vista espectacular de Barcelona. El 27 de setembre, el grup d'estudis d'Esplugues van fer una sortida per visitar el jaciment del Born. El Cristian va dirigir la visita d'un dels dos grups i en acabar-la vam anar al convent de Sant Agustí, a la plaça de Sant Pere, al passeig del Born i al Fossar de les Moreres, llocs emblemàtics de la resistència dels barcelonins a les tropes borbòniques. El 2 d'octubre, el tema va ser els viatges del claustre de Santa Maria de Montsió. Davant d'un públic nombrós i interessat, la Lídia Verdier ens va explicar la història del nostre claustre viatger que, com segur que vau intuir quan vau veure els cartells, es tracta dels de Santa Maria de Montsió. La Lídia Verdier és historiadora d'art, veïna d'Esplugues i sòcia del grup d'estudis. Jo imagino que molts de vostès saben que el claustre ve de Barcelona, però no sé si molts saben que de fet el claustre s'ha canviat de lloc 2 vegades. Aquest és el tercer lloc on el claustre s'ha erigit. Llavors a mi aquesta peculiaritat del claustre m'anava molt bé per estudiar la part de conservació, com s'havia fet el trasllat, si s'havien perdut elements, de quina manera s'havia fet. Tot això a mi m'anava força bé per treballar. El 6 de novembre, la Tània Martínez Gil, doctora en didàctica de les ciències socials, ens va parlar de patrimoni, educació i compromís local. Per al grup d'estudis, que centrem una bona part de la nostra feina en la protecció i divulgació del nostre patrimoni, ens va resultar molt estimulant que ens expliqués d'una manera molt didàctica els diferents tipus de patrimoni. També ens va donar moltes idees sobre com presentar-lo a la ciutadania. Conèixer el patrimoni és el primer pas per estimar-lo i per prendre consciència que cal protegir-lo. La xerrada que porto avui, de fet, té com tres escales, 3 ítems, el patrimoni, l'educació i el compromís local. I una mica l'objectiu és donar algunes claus en funció de les característiques i significats del patrimoni, de l'educació i una mica el compromís local vers el patrimoni. El 15 de novembre vam fer la darrera excursió de l'any a Moià, on vam visitar la casa de Rafael Casanovas, amb la planta principal dedicada al 1714 i la segona dedicada al Museu Arqueològic, i també les coves del Toll, que van ser una sorpresa per a molts de nosaltres.
Vam acabar així els actes relacionats amb el 300 aniversari del 1714. Vam dinar i esmorzar, molt bé per cert, al restaurant El Toll de Collsuspina. El 5 de desembre vam celebrar que la Marta i el Mateu, i el Biel també, han fet 30 anys. El Santi Campo va fer una història del món geganter des dels seus inicis a l'època medieval, a la processó del Corpus, fins al gran creixement de la cultura popular amb la recuperació de la democràcia. L'Esteve Pi ens va fer reviure els orígens dels gegants Esplugues. El Cinto Babot ens en va fer una mica d'història i, per acabar, l'Àlex Serres ens va explicar la feina d'un cap de colla i els motius que porten un jove com ell a apassionar-se pel món dels gegants. Aquest any hem fet 30 anys i avui en aquesta xerrada que ens ha donat el grup d'estudis d'Esplugues és donar a conèixer, a explicar a la població que ja més o menys saben com funciona la colla, una mica les vivències com funciona la colla des de dintre. La gent veuen els gegants al carrer de fora, però van explicar a veure com estem organitzats, quines activitats fem, què comporta la colla i, en fi, tot això. Això és el que intentarem explicar avui en aquesta xerrada i per això hi ha 3 membres, un dels fundadors, jo que hi porto molts anys, són quasi bé just seguint els fundadors i ara un noi que agafa les responsabilitats d'ara en endavant. Per finalitzar, us desitgem un molt bon 2015 i us informem que hem acabat l'any firmant un conveni amb la Caixa per permetre que les persones que passen greus dificultats econòmiques com a conseqüència de la crisi puguin participar en les activitats culturals que organitzem.